Estic al sud de França i amb unes ganes increïbles de viatjar. Voulez-vous venir avec moi? Vinga, anem-hi! Té quasi la mateixa població que tota la comarca del Baix Vinalopó. Madame Messier, avui descobrim Montpeller. Avui coneixerem un poc més de la nostra història, sí, la dels valencians, perquè així va néixer ni més ni menys que el nostre conqueridor, Jaume I. Valències al món! Agafarem un vol ultrallotger i serem testimonis de la mar Mediterrània. Uau, quina passada! Una regió que no deixa de sorprendre'ns i que descobrirem amb este cavall típic de la Camarga, des d'on veurem els impressionants flamencs. Que nada nos pare, que salga de ti lo mejor. Se nota que estem prop de casa i així els francesos també porten la música en les venes. Comença ja, Valencians al món, Montpeller.